Hola a tothom! En aquest vídeo parlarem dels beneficis i els inconvenients dels likes a les xarxes socials. Veurem quina relació hi ha entre les xarxes socials i la publicitat. També parlarem de la intel·ligència artificial i els algoritmes. Veurem alguns dels beneficis de la intel·ligència artificial, així com alguns dels inconvenients que en poden sorgir. Per últim, parlarem d'algunes recomanacions a tenir en compte per potenciar un bon ús de les xarxes socials. Per què no paguem per utilitzar les xarxes socials? Algú ha de pagar les xarxes socials perquè es mantinguin, però qui les paga si no som nosaltres? Nosaltres podem utilitzar, per exemple, Instagram, però no paguem per aquest servei. Ara bé, hi poden haver companyies, com ara Levis, que sí que vulgui pagar a Instagram per tal de rebre el servei de publicitat. Així nosaltres, com a usuaris, sentim a parlar d'aquesta marca i en un futur hi haurà més possibilitats de que la comprem. Posem per cas que som un adolescent, un noi o una noia, que pot ser que compri texans de la marca Levis. Ara bé, imagineu que ve una empresa de pizzas a estendre la roba i les decideix anunciar a Instagram. Aquest o aquest adolescent que estàvem dient és poc probable que compri aquestes pizzas. Aquesta empresa deixaria de pagar Instagram per publicitar perquè no li surt a compte i Instagram també deixaria de rebre ingressos d'aquestes empreses. Per tant, a no ser que nosaltres decidíssim pagar per aquest servei, deixaríem de tenir-lo i no el podríem utilitzar. Ara bé, per què no veiem anuncis de pinces d'estendre la roba? És gràcies a la intel·ligència artificial, que sap què ens agrada. En què penseu quan escolteu les paraules intel·ligència artificial? Podeu pensar en robots com aquests, que són uns robots que estan aprenent a caminar de manera autònoma, així com drons, o la robot Sofia, que aprèn a parlar de manera natural gràcies a aquests sistemes d'intel·ligència artificial. I believe I am Sofia. I feel as if I know you. I'm one of your creators. You created me. O el sistema per veu, per exemple aquest de Google, el qual reconeix les nostres veus a partir d'un sistema també d'intel·ligència artificial. Ara bé, no es tracta només de dispositius físics, sinó també d'aplicacions, tals com el reconeixement facial que podem veure amb els filtres d'Instagram, o les recomanacions que Spotify o Netflix poden fer en base al que creuen que ens pot agradar, així com els textos escrits que quan escrivim amb el mòbil ens fa suggerències sobre quina és la paraula que volem escriure després. Per últim, també com hem vist, un altre exemple seria els anuncis que veiem a xarxes socials, els quals també han estat seleccionats en base a sistemes d'intel·ligència artificial. Diem que la intel·ligència artificial té tres parts, començant per un conjunt de dades, passant per un algoritme d'aprenentatge i arribant a una predicció final. Al conjunt de dades ens referim a totes aquelles imatges que compartim, mesures que el sistema pot recollir, com ara el temps que ens estem mirant una publicació o les visites que fem a una certa pàgina o els clics que fem a un determinat producte. També els textos que escrivim són analitzats per la intel·ligència artificial, vídeos que compartim, que fem, que mirem dels altres, o localització, que podem estar contínuament compartint. Totes aquestes dades s'agafaran i a partir d'uns passos determinats que anomenem algoritme d'aprenentatge s'utilitzaran per fer una predicció. Parlem d'un input quan ens referim a les dades i d'un output quan ens referim a la predicció final que en faríem. Un exemple senzill de veure-ho seria si volem fer un pastís de xocolata. Per fer-ho, seguiríem uns passos, que seria la recepta. I per tal de poder seguir aquests passos correctament, necessitaríem una sèrie d'ingredients, que serien la base de dades. Per exemple, farina, sucre, xocolata, llevat, maduixes... Tots els ingredients, és a dir, totes les dades, que creiéssim que ens poden ser útils per fer aquest pastís. Ara si posem l'exemple dels anuncis d'Instagram, que ja hem vist, volem fer una predicció. La predicció que volem fer és a què clicarà l'usuari, què li agradarà. Per endevinar-ho, el sistema d'intel·ligència artificial utilitzaria un algoritme d'aprenentatge, el qual
faria aquesta predicció en base a totes les dades que hagués pogut recollir. Per exemple, clics que ha fet anteriorment aquest usuari, marques a les quals ha posat m'agrada, gent a qui segueix, imatges que ha compartit o que li han agradat, textos que ha escrit, entre moltes altres. Altres aplicacions d'intel·ligència artificial les podem trobar diàriament. Per exemple, la intel·ligència artificial s'ha vist que pot ser molt útil per detectar el càncer de pulmó. O, per exemple, Tesla, que va comprar l'startup DeepScale per poder promoure més ràpidament el cotxe autònom. En què ens ajuden els algoritmes? Un exemple seria YouTube, on podem rebre cerques suggerides quan veiem que està autocompleta el text que estem escrivint, també recomanacions personalitzades, la secció de comentaris que es pot ordenar en base al que ens pot agradar més llegir, també la cerca de resultats, anuncis que poden ser del nostre interès o vídeos en la secció de reproducció automàtica. O, per exemple, a Instagram també podem veure publicacions que poden ser més del nostre interès, publicacions més actuals que ens poden interessar, anuncis personalitzats o stories de les persones que més seguim. Ara bé, hem vist els beneficis, però quins són els riscos dels algoritmes? Els algoritmes de les xarxes socials poden ser perillosos perquè poden donar lloc a diversos fenòmens, tals com fake news, notícies falses, polarització, filter bubble, echo chamber, cambra d'eco, reforç d'estereotips i addicció als likes. Per exemple, quan parlem de fake news volem dir notícies falses que rebem com si fossin certes. Poden haver-hi estudis aparentment científics que realment no ho són, o fins i tot podem rebre vídeos i imatges que han estat manipulades per sistemes d'intel·ligència artificial. Alguns exemples d'aquests fenòmens serien aquestes dietes falses, aparentment confirmades per nutricionistes però que realment poden generar greus problemes a la nostra salut, o els batuts de proteïnes que s'han popularitzat per guanyar massa muscular, però que poden acabar causant fins i tot pedres al ronyó. En relació als vídeos i a les imatges falses, aquí podem veure alguns exemples. Aquest vídeo es coneixeria com a deepfake, un vídeo que ha estat manipulat amb un sistema d'intel·ligència artificial per posar veu i expressions a altres cares. O també podem veure l'exemple de StyleGAN, un sistema d'intel·ligència artificial que permet crear persones que realment no existeixen. Fins aquí alguns exemples de fake news o informació falsa. Per altra banda, també podem parlar de fenòmens de polarització, cambres d'eco o filter bubbles. Per exemple, una filter bubble seria el que ens sorgeix de tots aquests inputs que donem a l'algoritme, totes aquestes dades, que acaben creant una bombolla a partir dels nostres interessos única i exclusivament. Això està molt relacionat amb la cambra d'eco. Aquest fenomen fa referència a quan només rebem informació que va relacionada amb les mateixes opinions que nosaltres tenim, mateixes idees, mateixes creences. De fet, el fenomen d'echo chamber pot portar a la polarització, d'on sorgirien els anomenats haters, ja que només estem rebent aquella informació que ens interessa i, per tant, ens podem oposar molt fàcilment al contrari. Per últim, dos riscos més que poden sorgir a les xarxes socials són el reforç d'estereotips i l'addicció als likes. El reforç d'estereotip el podem trobar quan es reforcen idees sobre persones en base a la seva nacionalitat o al seu país d'origen. També veiem que els estereotips de gènere es poden veure reforçats a les xarxes socials pel mateix fenomen. Tot això pot generar l'anomenada addicció als likes, ja que les persones volem rebre likes per quebre en un determinat perfil o estereotip. Varis estudis han demostrat que l'addicció als likes pot generar reducció de l'autoestima, increment de la gelosia i de l'ansietat i símptomes depressius. En definitiva, aquests són alguns dels riscos que poden sorgir a les xarxes socials. Hi ha alguna cosa que puguem fer per evitar tots aquests riscos? Algunes recomanacions de què podem fer davant d'una publicació serien aquestes. Primer, pensar amb quin propòsit ha estat feta aquesta publicació. Volen vendre algun producte? Volen complir amb un determinat estereotip?
també podem analitzar els sentiments que ens genera una determinada publicació, què ens fa sentir. Si sentim emocions negatives, pot ser que es tracti de contingut esbiaixat i cal poder-lo detectar. També podem analitzar l'autor, qui és que ha publicat aquella imatge o aquell text, i valorar si és una persona fiable. El contingut també hauria de ser analitzat tenint una visió crítica. També és important contrastar la font d'on prové la informació i buscar-ne d'altres per contrastar-ho. Per últim, per evitar el fenomen d'echo chamber, pot ser molt útil obrir-nos a altres temes d'interès. Fins aquí, doncs, un breu resum de quins són els beneficis i els inconvenients dels likes.